La rehabilitació abans de la cirurgia o prehabilitació. Com a part de la preparació per a la cirurgia, és fonamental millorar la capacitat funcional mitjançant l'exercici físic. L'exercici físic és important per a totes les persones, però ho és especialment per les que han de ser sotmeses a una intervenció, ja que millora la recuperació del dany quirúrgic, redueix les complicacions postoperatòries i disminueix l'estada hospitalària. Un altre motiu pel qual és important fer la prehabilitació és perquè el pacient es pot sentir més fort i relaxat per afrontar la intervenció. La preparació és fer un programa d'entrenament progressiu, de 3 a 5 dies per setmana, i les sessions han de durar 50 minuts aproximadament. Instruccions. És necessari un lloc tranquil per poder fer l'entrenament de manera correcta sense ser interromput. Per fer els exercicis són necessaris els elements següents: una cadira, 2 botelles d'aigua d'1,5 litre, 2 cintes elàstiques i una estora. Si no podeu fer algun exercici, atureu-vos i passeu al següent. El més important és mantenir la seguretat. Per caminar, heu d'acudir a un lloc sense gaires obstacles, per exemple, un parc o un carrer per a vianants a prop de casa. Heu de beure líquid durant l'exercici. Exercicis respiratoris i de relaxació. Aquests exercicis s'han de fer diàriament. Els podeu combinar amb meditacions de mindfulness. En els exercicis que s'hagi de fer assegut en una cadira, heu de mantenir una postura dreta. Estirar panxa en l'aire sobre l'estora o assegut. Poseu una mà sobre l'abdomen. Inspireu a la vegada que infleu la panxa. Expireu mentre enfonseu la panxa com si fos un globus que es buida. Estirar panxa en l'aire sobre l'estora o assegut. Poseu les mans sobre la part baixa de les costelles. En inspirar, noteu com s'obrin les costelles. Manteniu l'inspiració de 3 a 5 segons. Expireu mentre noteu que baixen les costelles. Poseu les mans sobre la part alta de les costelles. En inspirar, notareu que aquesta part del cos s'infla. Manteniu l'inspiració entre 3 i 5 segons. Expireu mentre noteu que les costelles es desinflen. Estirat de costat sobre l'estora. Heu de col·locar la mà sota l'orella. Inspireu mentre duis el colze de l'altre braç cap al cap. Manteniu l'inspiració entre 3 i 5 segons. Expireu mentre baixeu el braç cap al costat.
Escalfament. Repetiu els exercicis de 30 segons o 1 minut. Feu rotacions dels turmells. Aixequeu els genolls. Pugeu els talons cap als glutis. Feu rotacions amb el maluc cap a la part exterior. Feu rotacions amb el maluc cap a la part interior. Feu rotacions amb els canells. Feu rotacions amb els colzes. Escalfament d'espatlles. Escalfament d'espatlles amb els palmells cap a dalt.
Exercicis de força muscular. Feis durant 20 minuts, aproximadament exercicis de força. Cal fer sèries de 8 a 10 repeticions per exercici. Cada vegada heu de fer d'1 a 3 sèries d'exercicis. Segons la tolerància del pacient, es poden augmentar les repeticions de cada exercici. Se'n pot fer fins a 15. Però sempre cal vigilar que la postura sigui la correcta. De la mateixa manera, podreu omplir les botelles d'aigua amb més líquid a mesura que aneu guanyant força. Exercicis d'espatlla. Agafeu en cada mà una botella d'aigua i aixecau els braços. Inspireu en baixar els braços i expireu en aixecar-los. Exercicis d'espatlla. Poseu una tovallola sobre la porta i la cinta elàstica sobre la tovallola. En aspirar, estireu la cinta cap al pit. Squats. Asseu-vos a una cadira sense recolzar-vos en lloc i amb l'esquena recta. Expireu amb aixecar-vos i manteniu estable l'esquena. Exercicis de pit. Col·loceu-vos davant la paret dret amb els braços estirats. Inspireu i flexioneu els braços. En expirar, estireu els braços per allunyar-vos de la paret. Exercici de bíceps. Passeu la cinta elàstica per sota dels peus. En expirar, flexioneu els colzes i pugeu les mans des del maluc fins a la part superior del cos. Podeu substituir la cinta elàstica per botelles d'aigua o per peses. Planxa. Recolzeu les mans o els colzes en una taula. Manteniu la posició de la resta del cos com si fos un post. Inspireu i expireu profundament.
Exercici del rotatori d'espatlla. Lligueu la cinta al pom d'una porta. Feu-vos un tros en fora de la porta. Amb el colze aferrat al cos, estireu i tenseu la cinta cap a l'altra banda del cos. Canviem de costat i realitzem l'exercici amb l'altre braç. Amb els colzes flexionats i amb la cinta a les mans, estireu la cinta sense desferrar els colzes del cos. Exercicis de glutis. Estireu els panys en l'aire i les cames flexionades damunt l'estora. Aixequeu els malucs mentre expireu. Inspireu en tornar a la posició inicial. Exercicis de resistència aeròbica. Elegiu un lloc per anar a caminar durant 20 minuts. Pot ser un parc o un carrer per a vianants de prop del vostre domicili. Inicieu la marxa de manera suau durant els primers 3-4 minuts. Durant els següents minuts, de 15 a 20 minuts, augmenteu l'esforç, fins a arribar a tenir una sensació d'esforç moderada. Per exemple, si trobeu algun conegut pel carrer, el podeu saludar però no hi podeu mantenir una conversa fluida. Els darrers 5 minuts els heu de reservar pel refredament del moviment i per tornar a caminar amb un esforç suau, fins que tingueu la sensació de caminar normalment.